seria possible que la candidatura unitària no hi hagués cap d'aquests partits polítics en principi més afins a les vostres tesis, però sí altres moviments? Això ja seria una manera també de presentar-se o no? És interessant aquesta perspectiva. Clar, nosaltres entenem, perquè he dit al principi, no venim aquí des d'una posició de força, dir, triomf això, sinó dir, mira, això és petit, és una possibilitat que la creiem real però difícil, no? I estem treballant per això i per això animem a tothom. Per tant, davant d'aquesta dificultat hi pot haver sorpreses, i si hi hagués tant seguiment massiu, interès, i fossin només les forces parlamentàries que es desvinculessin, home, jo clar que aniria per això, només faltaria, no? Aquí hi ha una altra cosa que no hem dit i que val molt la pena dir-ho. Una altra d'aquestes característiques que en el nostre document diem que és essencial per a la candidatura aquesta de ruptura és que no tingui finançament de cap banc. I no només de cap banc, sinó de cap, diríem, poder financer, perquè entenem el mateix. O sigui, no es tracta de fer gestos retòrics, es tracta d'obrir realment, o aprofitar, o eixamplar, o intentar crear la via d'una alternativa real. I com pots crear una alternativa real si comences lligant-te de mans amb els poders financers que tenen l'interès més gran a mantenir l'estatu quo? Això és impossible, no? Doncs això és un dels factors que és, òbviament, ha de formar part. Tant mateix val la pena dir que, responent aquesta pregunta, si efectivament les dificultats de plantejament d'una candidatura unitària fossin difícils, aquesta opció que tu planteges seria molt encertada, però només la prendríem després de que la nostra Assemblea General hagués dit que sí, perquè entenem que canviaria una mica els paràmetres de comportament. Per tant, no és que ara puguem dir de mal diari, diuen doncs, la Teresa i l'Arcadi que aniran amb uns altres, sinó, bueno, no, és una cosa que s'ha de plantejar perquè hem dit que totes les decisions es prendran sempre des de baix i penso que val la pena repetir-ho. Dues preguntes. Una, aquest matí em fa l'efecte que en declaracions Teresa Forcades ha dit que, si no estic equivocat, a Catalunya Ràdio, que hi havia com algun tipus, teníeu algun tipus de resposta positiva d'alguna d'aquestes forces polítiques de les que parlava la companya com a si hi ha hagut alguna cosa. No. La segona pregunta és tant ara com el 17, doncs estem en un període ja, diguem, a perspectiva d'electoral d'eleccions al Parlament Europeu i ja sé que, diguem, que no el procés constituent, no, que jo sàpiga, no fa cap crida, però, diguem, en quina posició hi ha en relació a aquestes qüestions, perquè puguis que no, vagin a les urnes. Doncs el primer, sobre aquestes declaracions, si he dit que ja hi havia resposta positiva, el que he dit, i ara repeteixo, és que el que sí hi ha hagut és contactes amb aquestes forces amb les quals doncs, tenim interès d'anar treballant aquesta possible candidatura unitària, i el que sí que he dit, i ara doncs, puc repetir, és que no hi ha hagut cap no. Això no és un sí, però aquesta notícia sí la puc donar, perquè podria ser que una força política a la qual t'adreces ja, ni que fos indirectament, només perquè doncs, surti publicat, o que doncs, fas una trucada per dir, escolta, voldríem fer una reunió, doncs digués, no ens interessa. Molt bé, doncs això ja ho diríem com a notícia, mireu, doncs hi ha hagut una d'aquestes forces polítiques que ha dit a nosaltres no ens interessa. Això no és el cas, sinó que aquesta, diríem, disponibilitat a parlar-ne, i això és l'únic que podem dir ara, i és l'únic que necessitem ara, és que la disponibilitat a parlar-ne doncs, existeix, podem dir, per part d'aquestes forces, en aquest cas parlamentàries, amb les quals doncs, ens agradaria formar aquesta candidatura d'unitat. Disponibilitat a parlar. Si això es concretarà en una candidatura, clar, això és el nostre desig, però això és la gràcia, diguéssim, de com treballem políticament el tema i la gràcia, sobretot, de quanta pressió social hi hagi. O sigui, això ha de ser molt important per tothom que ens escolti, que aquestes diferents forces que intentarem fer això, doncs dependrà la nostra capacitat de maniobra, sobretot dels que volem la ruptura de veritat, dependrà de quanta pressió social hi hagi des de sota. Llavors això era la primera i la segona. La segona de les europees, doncs està clar que el procés constituent no té cap declaració oficial sobre les europees, no dona suport a cap candidatura ni presenta cap candidatura pròpia, òbviament. Però el que sí que des del procés constituent vam organitzar ara el passat 5 d'abril són unes jornades europees, això ho vam fer a la Farga de l'Hospitalet, i era precisament una jornada de reflexió perquè nosaltres el tema europeu no el veiem com un tema que ens és indiferent o com un tema que no és important, és fonamental el tema europeu. El marc europeu és el marc de desmuntatge de les drets democràtics en aquest moment en el context europeu i de cada un dels països i també en el nostre. O sigui, les retallades són impensables en el grau que s'estan fent i algunes de les retallades, no només econòmiques sinó de llibertats, és impossible si no tinguéssim aquest marc europeu que se suposa que ho imposa, si no tinguéssim aquesta, diríem, dependència econòmica d'aquestes directrius de la troika europea. O sigui, que és fonamental pel procés parlar del marc europeu i no només parlar-ne com dificultat de realitzar el nostre projecte, sinó com a
necessari aliat, però no l'Europa que ara tenim, sinó aquesta Europa dels pobles, aquesta Europa que també hi ha molts moviments de base en els diferents països europeus que estan treballant per això, i ara visc a Alemanya, i Alemanya aquí de vegades la presenten com si no els hagués tocat la crisi, això en absolut és el cas, no? A Alemanya hi ha hagut un descens progressiu i continuat de la capacitat adquisitiva dels treballadors des de l'any 2007, com a mínim, i a Alemanya hi ha un problema d'atur que és més gran que el que es diu, perquè no es comptabilitzen els aturats a partir dels 55 anys, perquè els minijobs, que són feines que et poden donar menys de 200 euros al mes, es compten com que estàs treballant, i per tant, evidentment que no arriben als índexs d'atur d'aquí ni de lluny, però que no és una situació de bonança. Hi ha molta gent a Alemanya que s'estan organitzant, i aquest dia 1 de maig doncs, va ser un exemple en les manifestacions que hi va haver, i el que passa en Burg, per exemple. No? Per tant, aquesta, diríem, visió sobre Europa és una crítica frontal, directa, en aquestes polítiques europees del marc de la Troika, i una constatació de que Europa la necessitem com a aliada, i que si aquest projecte de ruptura de tirar endavant no serà com un boletet a Catalunya, sinó que ha d'anar consolidant aliances amb els moviments de ruptura de tota Europa. Insistir en això voldria dir que aquesta trobada del dia 5 d'abril, la que feia referència a la Teresa, va ser llarga, va durar exactament 12 hores, i voldria fer palès que dubto que en tot Catalunya, i m'atreviria a dir en tot Espanya, s'hagi fet una jornada de 12 hores per parlar de les eleccions europees. El qual, en certa manera, pot semblar paradoxal. No anem a les eleccions europees, però ens entretenim durant 12 hores a discutir les diferents facetes d'Europa. Crec que és una petita cosa que val la pena constatar, perquè el tema l'entenem, com molt bé ella deia, com a tema importantíssim. Cal dir que el resultat va ser molt crític respecte a les actuals polítiques, sobretot de caràcter econòmic, tant de culturals o altres aspectes d'Europa, i que també en una de les taules que vam organitzar varen demanar que diferents partits polítics assistissin perquè ens donessin també la seva visió, una mica dins d'aquesta voluntat de tenir diàleg permanent amb tots ells. Sí, queden més de 2 anys per les eleccions del Parlament, ja presenta aquesta iniciativa. Volia saber si ho fan pensant en que segurament no s'esgotarà la legislatura i per tant ja s'ha d'anar preparant aquesta idea. I tinc una segona pregunta, si no tenen entès malament, vostès ja han dit que no tenen previst ser candidats d'aquesta candidatura. Volia saber si es mantenen amb aquesta posició. Respecte al primer, diríem els temps, i perquè ho anunciem ara, és nosaltres hauríem voldríem ser transparents amb tot el que anem fent, i per tant això ho hem anunciat tan aviat com hem pogut. Això vol dir que aquests temps de debat des de les assemblees i doncs demanen un temps. Nosaltres no vam tenir l'assemblea general fins al desembre i de seguida vam fer aquesta proposta, això ha passat a assemblees locals, ha tornat al promotor, ha tornat a les locals, és a dir, ho hem fet tan aviat com hem pogut. I allò que he dit jo abans, que això serà impossible si no hi ha una força social que ho demani i que vagi creixent en els anys, en el temps, en els mesos o quan sigui, que tenim abans de tenir aquestes autonòmiques, això és una constatació, una obvietat. Per tant, fer-ho públic també és per apel·lar, que això no és unes converses a porta tancada que tindrem amb partits polítics, això és una crida, una apel·lació a cadascú que ens pugui escoltar per dir aquest malestar social que creiem que és majoritari al nostre país, que s'uneixi amb una activació política. Si fem això, aquí serà possible fer no un paradís, no un canvi definitiu, però sí un pas que trenqui amb això que tenim ara, que és una major precarització i que és una via d'endeutament econòmic i de precarietat creixent. Jo crec que aquest moment és fruit una mica de la nostra pròpia evolució. Potser algú pensarà que anem amb el pas canviat respecte del moment polític, però de totes maneres penseu que ens vam presentar, vam créixer, vam crear assemblees locals, vàrem fer alguns actes de presència pública, com l'encerclament de la Caixa l'11 de setembre, vàrem fer unes jornades de lluites el dia 30 de novembre, posteriorment, com deia ara bé la Teresa, el 22 de desembre vàrem tenir la nostra primera assemblea general, d'allà en va sortir un grup de treball permanent i de la qual finalment n'ha emergit doncs, el que en diem, com en diem, el Consell... La coordinadora, no sortia la paraula, n'ha sortit la coordinadora. Bé, això, ara, un cop hem fet tota aquesta estructura organitzativa, és el moment de posar-nos a treballar. I quin era el nostre objectiu? Doncs si recuperem el que havíem dit el dia 10 d'abril de l'any passat, el nostre objectiu, tal qual ho vàrem presentar públicament, eren les eleccions al Parlament de Catalunya. Per tant, en el moment en què ens hem hagut de posar a treballar políticament, el primer que hem escollit és aquest. Direu, no correspon ara en aquest moment perquè anem... Sí, potser. Però potser no, vés a saber, igual es dirà l'abans al Parlament i aquest 2016 no ho sabem.
De manera que jo tinc la impressió que seguirem amb el nostre camí, evidentment intentant captar el moment actual com l'hem captat amb les europees, com el pensem captar els municipals i altres coses per l'estil. I de lo dels candidats, si serem candidats? Ah, sí, sí, sí. Bé, no. Em penso que hi estem completament d'acord, no serem candidats, això és evident. Una qüestió. No sé si es preveuen mecanismes perquè els possibles partits que s'assumessin aquesta candidatura poguessin mantenir una certa singularitat, no? En aquesta... I si aquesta qüestió, quina importància pot tenir en el fet que s'acabi apuntant o no? Fonamental, no? Aquest tema, singularitat, jo entenc que vols dir que no demanarem una mena d'uniformització, no? De tothom dir, si aquí fem una candidatura unitària àmplia, vol dir que tots anem a la una en tot. Bueno, doncs ja podem plegar, perquè no serà possible això, perquè hi ha unes diferències entre aquestes forces, però no només per això, sinó que des del procés hem dit des del principi que aquest, diríem, funcionament que ens sembla essencial per la democràcia és la unitat en la diversitat. Molt bé, una paraula i com es fa la pràctica. Bé, d'això ja n'hem de parlar, com es fa la pràctica, perquè ha de ser veritable unitat, però en la diversitat. Per tant, això és el que voldríem ja posar a la pràctica i és el que ens fa pensar que, tot i, insisteixo altre cop, difícil, perquè ho és, però que no sigui impossible. Si el que busquéssim és una uniformització, doncs ja, com dic, podríem plegar, perquè això no és possible. Si busquem una unitat en la diversitat, això és difícil, però possible jo crec que ho és. Llavors això és la nostra proposta, és que a dintre d'aquesta candidatura unitària hi hagi, evidentment, un consens suficient com perquè doni entitat a la proposta i que el qui la voti, el qui l'acabi votant en les autonòmiques, el ciutadà, la ciutadana que voti, sàpiga que vota i sàpiga que el que vota és coherent, però al mateix temps que no passa res si hi ha una formació política que parla de Països Catalans i una altra que no, per exemple, perquè evidentment això respectant que aquestes formacions polítiques els hi sembli que això pot ser una singularitat no assumida per tot el conjunt. Pot ser que hi hagi algú a dintre d'aquest grup que digui, doncs jo, aquesta sobirania catalana plena, la vull, i estic a favor d'aquesta declaració unilateral, d'aquesta obertura de procés constituent unilateral a Catalunya, però personalment, o com a grup polític, ens agradaria que això culminés al final amb un federalisme completament diferent. Molt bé, doncs això ens sembla que es pot assumir, això s'assumeix. Aquest és el treball i això és el més interessant, no? Que s'hagi de produir aquest debat. Aquest debat sobre què és el que en aquest moment és essencial per assegurar una, diríem, no només una candidatura de ruptura, sinó una ruptura real. Com es pot fer en aquest país, amb l'estructura social que tenim i amb el tipus de, diríem, pressió social que tenim, com es pot fer el primer pas cap a, perquè clar, això no es fa de cop, no? No nacionalitzarem la banca en 24 hores, però quin ha de ser això? Això ha de ser un punt que el mantinguem en el nostre programa, com des del procés ho volem, o pot ser un punt que podem, diríem, articular amb dos o tres passos previs. És essencial, no és essencial, fins a quin punt ho és, i així amb tots els punts. No? Això és la nostra tasca d'ara, però ja dic, no és una nostra tasca de quatre que a porta tancada s'ho han de parlar, això és la nostra tasca, vull dir que els mitjans de comunicació també generar aquest debat. L'Arcadi deia 12 hores parlant sobre Europa. Doncs no res, 12 hores, no? Pot semblar molt, però evidentment haurien de ser doncs, cada dia que aquestes notícies estiguin plenes de reflexions que ens ajudin. Evidentment que ja esteu fent, no? I molta gent fa, però és que això és fonamental en aquest moment. M'alegra moltes de les preguntes que van sorgint, sí. Perquè tot i que us acabem d'entregar i per tant no he tingut temps de llegir-lo, aquest document, veureu que ja una mica anava marcant aquests punts. És a dir, que ara preguntar-nos això a la singularitat o altres coses, veureu que està en bona mesura contestat en el document. El que vol dir que el document m'alegra perquè en part respon les qüestions que esteu plantejant. Sí, de cara als contractes d'iniciativa, acabo de dir que us agradaria que els candidats a les eleccions fossin gent que no hagi estat encara al Parlament, és a dir, que no hagi encara molt coneguts amb la política. O màxim una legislatura. Els demanaríeu a l'Herrera i a l'Olors Camats que renunciessin a ser candidats? Aquí, en el document, evidentment, això diu hi ha un condicional, ens agradaria, hauria de... I això indica una direccionalitat, i no és una direccionalitat que es posi mira, per posar-la i que de bé és seriós, això. Llavors nosaltres, evidentment, quan entrem en aquest debat hem de veure, no, des d'Iniciativa, quines són les seves prioritats, quines són les seves possibilitats, quines són les coses que des d'Iniciativa es poden pactar i quines no. Si nosaltres haguéssim posat ha de ser, punt, llavors, home, aquí vol dir això que tu em deies. No, hem dit hauria de... I estem sempre oberts a què, però per això insisteixo tant. Ara jo crec que és un bon exemple aquest per dir que diem quan diem que és difícil, no? Quan diem que és difícil vol dir que això són coses concretes difícils, però també s'entén què diem quan diem que depèn de la pressió social.
i la pressió social des de baix també són les bases d'iniciativa. No? Pot ser que des d'iniciativa tinguin els seus mecanismes de debat intern i diguin, evidentment, que estimem, valorem molt els nostres candidats o representants d'ara, però entenem que per donar aquest missatge a la ciutadania de ruptura, això estaria bé. Home, no és impossible, no dic que sigui fàcil, però no és impossible. Però per altra banda, tampoc no ho hem posat com una cosa categòrica. No? Però sí perquè s'entengui que no es tracta de fer un refregit de doncs, càrrecs i cares que ja siguin coneguts. Això sí que seria un fracàs. Ara, que dintre d'aquesta, no, aquests parlaments hi pugui haver una persona, dues que potser siguin conegudes i que apareguin en aquesta candidatura, no en el primer lloc, no en el primer lloc, home, doncs això és el realisme aquest polític, però torno a dir, no és una cosa tancada, això és una cosa dinàmica, i la ciutadania, les bases d'iniciativa, les de tots els partits i la gent que no està en cap partit però que té, diríem, capacitat de mobilitzar-se, això és el factor clau, això és no, si voleu posar un titular, poseu el que vulgueu, però aquest seria molt important. Perquè això és essencial. M'ha semblat que abans havies fet un comentari una mica crític sobre alguns defensors del feminisme. No? M'agradaria saber si també sou crítics amb alguns d'aquests sectors que també parlen de que en aquests moments a la societat catalana hi ha molta crispació i que està molt dividida. No sé si creieu que el debat sobiranista és el que està dividint la societat, el que creï crispació, o potser vosaltres veieu crispació però per uns altres motius, no ho sé. Sí. Jo la veig més per les raons socioeconòmiques, aquesta crispació, que no pas per una qüestió de lluita federalista. Que potser alguns cercles tancats del Partit Popular a Madrid hagin volgut creure que aquesta crispació podia resultar beneficiosa és un aspecte. Tenia la impressió que per aquí això no ha sorgit. Al contrari, en aquest sentit hi ha bastanta calma. Ara, el que sí que és evident és que hi ha un efecte contrari que val la pena recordar. Quan ara fa dos anys, l'11 de setembre, hi havia 1,5 milió de persones al carrer, perquè ara l'altra vegada va ser amb la cadena humana i era més difícil, però quan era, i els preguntaves per què eren al carrer, alguns et deien perquè volien fer l'independent i uns altres deien perquè ara estem farts de la situació. Llavors, el que vol dir que aquesta crispació econòmica segurament conduïa la gent cap a l'esperança d'un nou sistema que els hi faciliti les coses i que els fes d'una manera diferent. Però no és dir que aquesta situació és la de la crispació. I des del procés, no, per nosaltres el més important és aquest evitar que es dicotomitzi i que s'enfronti a la qüestió nacional i la qüestió social. Això per nosaltres és l'essencial, perquè ens sembla que és l'estratègia, diguéssim, d'afablir aquest moviment de ruptura. I que, en canvi, l'estratègia adequada, i no només per estratègia, que és la que respon millor als anhels en aquest moment de la majoria a Catalunya, és precisament aquesta unió de la reivindicació nacional i la reivindicació social. I per nosaltres el més important és que no sembli que ja va junt per defecte. Perquè no, no hi va junt per defecte. És a dir, que la ruptura des del punt de vista territorial, la reivindicació nacional, per defecte no porta junta la ruptura a nivell social, és a dir, la ruptura de model social. I per què no? Home, doncs perquè quants països hi ha independents en el nostre entorn que no tenen en absolut una política que els hagi protegit de les retallades, no? Per tant, si això no és així, a veure, per quins set sous a Catalunya hauria de ser així, per si mateix, per defecte no, però per voluntat política t'ho diràs. Això és esplèndid, és tenir un moment on la ciutadania està motivada, sembla, en la seva majoria, per fer una ruptura. Això implica necessàriament fer una nova Constitució. Si tu fas un nou país, hi ha d'haver una nova Constitució. Home, és una oportunitat d'or, una oportunitat difícil, d'acord? Però una oportunitat d'or perquè en aquesta Constitució hi hagi un veritable projecte de ruptura amb el que tenim ara, un veritable projecte de major justícia social. I això no es pot improvisar, això ho hem d'estar treballant des de baix moltíssim i amb molta intensitat, i és aquí on el procés troba el seu encaix, no? Per evitar, en el possible, la dicotomització, reivindicació nacional, reivindicació social, i al revés, per aprofitar la sinergia que té que un poble, que ja costa mobilitzar-se i sortir al carrer, doncs aquesta mobilització sigui per al màxim bé possible, que és, no, això que deia l'Arcadi, la gent que surt al carrer i que anhelen un país nou perquè creuen que en aquest país nou es viurà millor. Doncs treballem per aquesta, que es visqui millor, i treballem junts, no? Què vol dir per nosaltres, pel conjunt de la població, que es visqui millor? No és tan fàcil això de concretar-ho, però el que és segur és que si no ho treballem, si no ho concretem, el que farem és, si arribem al país nou, serà un país nou que tindrà unes mecàniques socials i econòmiques com el vell. En cas de que no es pogués fer la consulta, s'ha especulat molt que unes eleccions publicitàries hi hauria d'anar una candidatura conjunta que defensés la declaració d'independència.
Jo no sé si la candidatura que nosaltres vosaltres proposeu veu factible la unió amb altres grups, com la Tensi, fins i tot com la Tensi. Tenint en compte més que l'any seu intentat ara posar un punt als plans europeus conjunt i no se n'ha sortit ni d'això. Com ho veieu vosaltres? Jo aquí, si vols, ara dius, o sigui, em sembla fonamental que estàs aquí darrere la comuna, que no et veig. O sigui, fonamental dir, a veure, quina anàlisi faria, no? Aquí tenim ara mateix un govern català que sembla que ens diu que no està disposat a tirar endavant la consulta si no hi ha aquest permís de Madrid, no? Per tant, que no fa un gest decidit d'enfrontament perquè, doncs, sembla que prefereix evitar-ho i intentar camins doncs, que no siguin aquest enfrontament directe. Bé, doncs llavors, aquest escenari d'unes plebiscitàries que en l'imaginari aquest col·lectiu sigui va tothom junt i per tant declaració unilateral d'independència l'endemà, jo no m'ho crec, perquè si no, per què no ho fem ara? Primer, que no és el mateix unes plebiscitàries que un referèndum, que una consulta. Això és com un, altra vegada, xantatge de la democràcia real. És el poble el que ha de decidir. I aquesta via indirecta, jo crec que hem de dir, i de fet tant l'Arcadi com jo mateixa hem signat un document que doncs es manifesta en aquest sentit, que no ens deixem persuadir de que unes plebiscitàries substitueixen a la consulta del poble directe, això no ha estat mai així, i un cop tu tens aquestes plebiscitàries, després et tornen i et diuen bé, ara el que convé és fer una sèrie de rondes més de negociacions, perquè això ho hem de matisar, això, i anem marejant la cosa i allargant-ho. Si la voluntat política és clara, s'ha de demostrar ara, s'ha de fer la consulta. Perquè és que si no, t'estàs situant en unes plebiscitàries on hauràs igualment de fer el gest de ruptura. Doncs perquè el vols fer després sense el poble. Fes-lo ara, amb tot el suport popular, i tindràs, diríem, des de vista de la legislació internacional, tota la legitimitat. Després és més complicat això de justificar una declaració unilateral d'independència sense haver consultat el poble directament. No sé si m'explico, eh? Sí, no, entenc doncs, que vosaltres no participaríeu en cas que es volguessin tomar des dels partits. Clar, perquè és que aquesta credibilitat, diríem, saps? No és dir, no, mira, això seria molt maco, però nosaltres som uns puristes que no volem. És que la credibilitat d'un gest així l'exigim ara. Clar, és ara que s'ha de fer, no? No, fins que sí. Jo dic, el document aquest que s'ha repetit respon a alguna d'aquestes coses, en allà ens inclinem per la consulta sí o sí, ho diem moltes vegades. I, a més, des del primer moment ens hem manifestat en favor de les accions de desobediència civil. Com es tiraria endavant aquesta desobediència? Evidentment, depèn. Nosaltres no som els únics i els més importants. Per tant, és una qüestió que s'hauria de parlar amb molts altres moviments que estan darrere de la voluntat de la consulta per la independència de Catalunya. Però, per descomptat, la nostra opció seria aquesta. Parlar amb ells, mirar de tirar endavant aquesta consulta, sí o sí, i si cal fer un acte de desobediència, fer un acte de desobediència. I es penseu que tenim ara un govern amb una coalició que de fet es va formar entre CiU i Esquerra precisament amb aquest compromís de la consulta. Ah, doncs ja tornem a ser. Llavors quan arriba, no, és que clar, no es pot, no? Ah, doncs això ja ho hem vist masses vegades, és el moment de dir prou. Aquí un ha de dir, si hi ha voluntat política s'ha de realitzar la voluntat política, perquè si no, quin és aquest suport que dona Esquerra a la política de retallades, condicionat a que hi pugui haver això, i ara ens estem apropant a la consulta i no hi haurà consulta? Hi ha algun moment que hem de dir prou, i aquest ens sembla que és l'hora clar. Ha parlat d'Iniciativa, de la Esquerra Unida i Alternativa, distingit. Esquerra Republicana, fins i tot el PSC, els sectors que puguin sortir del PSC, en descarteu o tenir comptatges? Mira, tornem a ser en el document. La llàstima és que no l'hagin repartit durant abans, perquè moltes consultes ja estan. Què diem d'allà? Així com de CUP, Iniciativa i Esquerra Unida en parlem com a possibles partners, tant d'Esquerra com del PSC, el que diem són els descontents amb Esquerra i els descontents amb el PSC. És a dir, no tant amb la institució del partit, sinó amb una sèrie de gent que sabem que està desencantada del que estan fent els seus partits i que, per tant, podrien estar formant part d'allà, igual que molts altres estan desencantats de la vida política, diguem-ne abstencionistes, diguem-ne gent que comença a pensar en altres possibles partits que s'estan creant i que potser també estaria d'acord amb aquesta situació. Això vol dir, quan parla de descontents, esteu referint-vos als sectors crítics del PSC, per exemple? No en els crítics oficials, o sigui, no estem pensant en cap altra formació que surti del PSC i que es constitueixi com a formació alternativa, estem pensant en les bases, és a dir, estem intentant
diríem, presentació al màxim inclusiva socialment, però al màxim realista. O sigui, si diem, oh, si voleu ser el màxim inclusius, per què no aneu a parlar amb CiU i amb Esquerra? I dir, perquè volem ser serios. I seriosos vol dir que en aquest moment seria no entendre la nostra posició política, anar, diríem, amb aquesta seriositat a parlar amb un partit que clarament té un programa contrari al que nosaltres estem proposant. Per tant, evidentment que sí. Esquerra ens ve a buscar i diu que vol formar part, doncs nosaltres no tenim cap exclusió d'entrada cap a ningú, però el que sí que tenim és una seriositat de dir intentem que el que fem sigui plausible políticament. Per tant, aquesta plausibilitat ens porta als partits que hem anomenat ara, però evidentment que tothom que estigui a favor d'aquesta iniciativa que es va construint és benvingut i aquí no controlarem les sigles de ningú, no? I els militants de qualsevol partit poden ser membres, i de fet ho són, actius del procés constituent, i no han d'abandonar la seva militància perquè nosaltres estem per la unitat en la diversitat. Què et sembla això que està dient la possibilitat de que la gent tingui la de Barcelona que sigui de fora de Catalunya i que a més és bastant centralista? Jo, de fet, aquest matí m'ho he preguntat això i he dit que jo de política eclesiàstica no hi entenc, de l'altre tampoc, però de l'eclesiàstica no és una manera de tirar pilotes fora, jo ja sabeu que em comprometo amb, no, amb posicions crítiques dintre de la meva església i això crec que ho he de fer i ho seguiré fent, però això és una cosa i una altra és, diríem, pretendre que estic al cas de la política eclesial, és que no ho sé, no ho sé ni m'interessa, diguéssim, no per desafecció a la meva església, sinó perquè jo entenc l'església també des de baix, no? Llavors, home, clar que m'importa qui acabi sent el bisbe d'aquí, però jo no tinc ni informadors al Vaticà ni cap via, sento el mateix que pugueu sentir vosaltres, i això sí, em sembla important que distingir el que és el nomenament del bisbe, això em semblaria l'ideal, distingir el nomenament del bisbe de la diòcesi de Barcelona dels interessos polítics. O sigui, jo no entenc que sigui una cosa bona per l'Església que es decideixi quin bisbe hi ha o que no hi ha en funció d'interessos o de conveniències polítiques, d'un o d'altre signe. Per tant, això em sembla que és una aberració i que si passa és una de les, diríem, llegats del franquisme on no hi ha hagut una veritable diferència o distinció, separació entre Església i Estat. Jo crec que les persones d'Església podem ser, evidentment, actives políticament, i jo ho soc, i crec que ho hem de ser, però una cosa són les persones d'Església, fins i tot si són monges, i una altra és la institució com a tal. Això ha d'estar separat, i per tant els nomenaments dels bisbes no haurien de tenir una lectura política, crec. I en canvi sí que haurien de tenir, i això és molt seriós, una lectura pastoral profunda, o sigui, s'hauria d'estar debatent quines necessitats pastorals té la diòcesi de Barcelona, s'hauria d'estar debatent quines necessitats a nivell de comunitats té. I llavors el perfil del bisbe, que jo crec que hauríem d'anar tendint a que participés el poble dels fidels de la diòcesi en l'elecció del bisbe, com era a l'inici de l'Església, i que els criteris doncs siguin pastorals, òbviament. Només una cosa tècnica, la República Catalana del 99%, eh? Mira, aquí vàrem fer un símil amb el grup de gent que fa temps que es mou als Estats Units sota el signe d'Occupy Wall Street, que ells manifesten com a eina principal de les seves declaracions que un 1% de la població està controlant el 99% de l'economia, que manté el 99% de la renda a les seves mans, que té les opcions financeres sempre directament manipulades. Ens va semblar que aquest símbol era interessant. La veritat sigui dita que això no es pot agafar al peu de la lletra, perquè és evident que no és el 1% de la població el que domina el 99%. Hauria de distingir molt, seria absurd. Cap sociòleg d'ofici admetria que les classes socials es divideixen entre el 1% i el 99%. Seria una mica diferent. Però ens va semblar que com a símbol era bo i el vàrem agafar en aquell moment. Doncs deixem aquí en tot cas. Gràcies, que vagi bé.